Bueno, ja hem fet la barema i ens heu guanyat, Ara l'hem de trepitjar per fer el most. I el most el farem a dintre d'aquests cubells de fusta. Aquí dins haurem de trepitjar el Aquí raïm? dintre. I amb els peus, Com porteu els peus? Brutíssim. I tu, Roda? Ui, també es porta bruts. Vale, perfecte, sí, millor. No? Comencem? Sí. Pues vinga. Una i l'altra. Vale, penseu que ara trepitjarem raïm i per tant sortirà el suc del raïm. El líquid a dintre és igual de blanc pels blancs que pels negres. I el negre li deixarà els peus negres? Home, jo crec que després una bona rentada, tan ràpid, Anem a arromangar-nos una mica. Va, jo llenço el raïm als cubells, us poso a punt, Vale, jo negre. i la roda també ja està a punt, La Roda farà blanc amb mi. Mira aquí, el raïm negre. Jo aniré aquí. Mira que xulo, Apa, mira que xulo. aquesta pulsera què? Bueno, no passa res, és de plàstic. Mira que està aquí dins. I el raïm blanc aquí. Mira, hola! Com es nota, que també la roda? Apa, Júlia, tu tens feina. Jope, sort que tinc a la Roda. No, perquè la roda no pot estar dins. Com que no? Sí, sí, ho farà ella. No. Bueno, la Roda crec que no podrà fer perquè, clar, nosaltres ens traiem les sabates i no passa res, però ella les rodes no se les pot treure, així que ens ajudarà. Amb la roda i jo us animarem. Vale, perfecte. Vale. Aquí, perfecte. Ai, no. Està freda l'aigua, No. No? No. Pues vinga, tu ja pots ficar-te aquí de peu, a la fusta. I vinga. Que freda! Està molt freda! Fica't aquí a la fusta. Torno a fer una segona passada. Vale, jo diria que deixeu ja preparat. Ja podem parar. Espera, que m'agafi la roda. Tanto per això també rellisca, Vale. I abans la gent ho feien collits a la mà i s'agafaven i amb música era com si veiessin a sobre el raïm. Així que podem fer alguna cosa semblant, si voleu. Ens fiquem ja? M'agafes la mà? Vinga. Que si no em cauré. Vale, les dues alhora, Preparada? Sí. Una, dos. Ha caigut un raïm. Ai, Júlia. Vaya. Ai. Ja, corre. Roda, agafa. Sí. Tu més? I la trepitja aquí ara. Aquí, vinga. Ai, que em cabe bé. És molt guai. Ai. No rellisques, Arlet? No. Que no rages res, Què? Molt bé, vinga. Vaja, salta, salta. Bueno, això pot ser una miqueta abans, Però sí, vinga, segueix. Jo t'aguanto. Ai, Júlia. La Júlia ha fet aquí un caldo ja. I aquí tenim un caldo molt bé, Arlet. Mira, mira quin color. Sembla vi tal qual. Bueno, però encara no és vi, Ara estem parlant de molts. Mira quin color, mira. I a més, jo te poso el dit i m'atreveixo, Oh! Tinc un raïm entre els dits del peu. Ara és el moment que tastem aquest most tan ben fet. Jo crec que primer l'Arlet, segona la Júlia, i jo si voleu faré un tas al joc, perquè veieu que m'atreveixo. Vale? Ja no. Doncs som-hi, i amb copes de vi, Què? Aquí teniu les copes de vi. Està ple d'herbetes. Són herbetes? Tot és bo. Aquí no es mira res i es fa, que bo que està. A veure, quina olor es fa? A raïm, a herba, a terra. Que sí? A natura, a vinyes, a raïm. A peus. Fa olor de barema, per tant... Està bo. Vinga, salut. Xin. I amb la roda, què? Ara fem un brindis, no? Però jo l'he provat, està bo. Sí que està bo? Sí. Està bo. Està boníssim. Quins peus que tinc. Està molt bo. Un toc de rocafort o no? Sí, està molt bo. Està bo? T'agrada, Arlet? Sí. Sí? Doncs ara tastarem el negre, que és el teu, el que has trepitjat tu. Vale? El vermell. Jo vull provar el vermell. Ara té un color que és una miqueta rosadet, perquè ha estat en contacte amb la pell poca estona. Però si estigués moltes hores en contacte amb la pell seria d'un color molt més vermell. Vinga, a veure si t'agrada. Ja està. I la Júlia, que posa cara de... No, sí, aquest també és més de gust que el dels meus De que peus. vol encara més.
El tastarem. Aquest està més bo. Sí? A veure. Jo diria que és més dolç perquè té més sucre, el raïm negre. I com té més sucre, estarà més dolç. Bueno, salut per la tapisada, Salut. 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 Mira aquest. Sí que es nota una mica diferent, Més dolç. Que bo. Què t'agrada? Fa gust de xuxi. Doncs mira, ara que dius xutxes, tens molta raó perquè tenim una varietat de raïm que es diu garnatxa negra, que li diem la xutxa de la vinya, perquè té aquest gust com la xutxa. I aquest també, pel sucre que té. I el color també, no ho recorda una miqueta, a les xutxes? Sí, o amb suc de síndria, o... Bueno, és suc de raïm. I perquè això acabi sent vi, què s'ha de fer? Ara és on volia arribar. Ara tenim el mos, que té el sucre, i aquest sucre, al celler, a un lloc que es diuen cubs, és on fermenta, i es converteix el sucre amb l'alcohol. Ens ho ensenyes? Doncs som-hi, anem? Vinga, però primer ens rentarem els peus. Bé, doncs, com us deia, a la vinya, ara entrem a l'antic celler, on veureu, mireu quantes botes de vi. Uau! Sí que n'hi ha moltes, sí. Doncs aquí, aquest mos que la porto, que és el suc del raïm, baixava des d'unes premses que tenim a l'altra banda i amb uns llocs que es diuen cubs, i fermentava, i un cop fermentat el sucre es converteix en alcohol i ja un cop tenim ja l'alcohol i el vi fet, el dipositem amb aquestes cines petites i en aquesta altra habitació estan les botes més grans. Opa, són més altes que nosaltres. Aquí cabien, ara no sé qual, però molts milers de litres. A veure, torna'm a explicar com és això de que el sucre es converteix en alcohol. Bueno, hi ha uns llevats, que són uns microorganismes que estan a la pell del raïm, que es mengen aquest sucre i llavors produeixen l'alcohol. I l'alcohol s'integra dins del mos i, com a result, mira, doncs queda casualment una ampolla de vi com aquest, que aquest és un vi blanc fet amb el raïm que està pitjat tu, Arlet, i tu. Vull dir que aquest mos s'ha convertit en aquest vi blanc. Que xulo! Què ha sigut això? Bueno, espera, jo crec que no ens hauríem d'espantar, perquè, si no m'equivoco, deu ser el monjo. Quin monjo? El monjo? No us explicat res de la història del monjo? No, i tu, Arlet? Tampoc. És una història increïble, fantàstica.